Hola, soc la Clàudia. No s'ha entès el teu nom. Últimament no sé com parlo, però no se m'entén. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Un moment. Hola, em dic Clàudia Pissarrodona. Soc estudiant de gastronomia. Per què no et veiem a Barcelona mai? Perquè estic estudiant fora. Estic estudiant al País Basc, a Sant Sebastià, Donosti, para los amigos. Has conegut a molta gent nova allà? Sí, molta. Molta gent! De cuina he fet ara aquest curs 10 dies només. Conyo, que estàs estudiant ja. No, perquè clar, estic estudiant de tot. De tot! I cuina faig poc, de tot faig poc. Però una mica de tot, s'està bé. Aviam, però què l'ha de veure el vídeo? Ningú, tranqui, tenim... El nostre rècord és 25 visites, vale? Vull dir que no et preocupis. Va, Inés, que vai. Asko kentua. Sembla àrabe. No és euskera. Què ens estàs cuinant? Estic cuinant una quiche Lorraine, molt típic, basc, He tingut una gosseta, que es diu Greta, té 1 any i mig, no, 2 anys, i acaba de parir. Bueno, fa 3 mesos ha parit, ha tingut 8 genolets, i molt macos, ja els hem repartit, estan repartits, pel continent americà. Ai, però que tinc una pansa. Merda, tindré passos tota la vida. Sí, jo. Vols saber alguna cosa més de la meva vida? Senyora Puignou?